núvol d'idees, núvol de bones idees i tormenta de pragmatisme. Perquè hi ha un contingut però un enfoc molt pràctic. O encara hi ha un altre títol. De Johan Cruyff a Jordi Torres. El 91-95, vol dir que és d'aquella època en què va sortir. I em sembla que es deia, què vol dir això? Que estem ja tots plegats ara començant a dir sobre el núvol. Això del núvol, o sigui, això el núvol, que no saps què és ben bé. I en canvi el núvol és un element que està configurant el futur de les nostres vides. No només de les empreses, sinó també de les nostres vides personals. El Llorenç i tot l'equip, el Paco, la Puig, el Guille, la Rola, tots, la veritat és que aquest projecte ha estat rodó. Explico una mica el llibre. Bé, el que vol explicar és de manera planera, senzilla, que arribi un màxim de gent també a l'empresa. I el que vol explicar és el que hi ha al darrere, el que doncs, això l'amic aquest, el Jobs, Apple, tu doncs, va explicar el que hi ha. Clar, ell ha dit que ho feia, però no ha dit com. I li expliquem com. És a dir, l'informàtica és un servei més com l'aigua, el gas, l'electricitat, que hi ha uns grans proveïdors en algun lloc que per economia d'escala ens ho faran molt barat, molt més barat que ho puguem fer nosaltres, i ho comprarem pel que necessitem. Si necessitem més, ho comprarem més, si necessitem menys, comprarem menys. El mateix que fem amb l'electricitat.